Bon dia. El PSC de Manlleu demana responsabilitats polítiques a l'alcalde i a la regidora d'Hisenda per les presumptes irregularitats de la regidora de Seguretat Ciutadana en l'anul·lació de multes que havia posat la policia local. Els socialistes asseguren que Àlex Garrido i Marta Alsina estaven al corrent de la situació. També diuen que demanaran tota la informació de la gestió de Carme Trilles a la regidoria de Seguretat Ciutadana des de l'any 2011. Trilles va presentar ahir la seva renúncia immediata després que les suposades irregularitats s'evidenciessin dilluns en una comissió informativa. Segons els socialistes, l'equip de govern ha pres la iniciativa de portar el cas a la Fiscalia. La CUP també ha anunciat que demanarà responsabilitats a l'executiu que lidera Àlex Garrido. Ampliarem aquesta informació després d'avançar als altres titulars. L'ANC impulsa primàries a Berga per presentar llista a les eleccions municipals del 26 de maig. Volen aglutinar independentistes descontents amb els partits i fomentar l'empoderament ciutadà i la regeneració democràtica. A l'Aldia Catalunya Central d'avui reviurem la singular festa del contribuent del Pont de Vilomara. Les quatre famílies premiades tenen exempcions en els impostos de l'IBI, l'aigua, el clavegueram o les escombraries, entre d'altres. El Vic planta cara al Barça però acaba perdent 1-2 i haurà de continuar lluitant per evitar el descens. Gerard Ferrés porta el seu bugui a la plaça Fra Bernadí de Manlleu en l'homenatge que li feia al municipi per l'èxit al Dakar. Les lutiers omplen el Cursal de Manresa. Les entrades s'havien exhaurit, tot i ser amb un preu de 80 euros, les més cares que mai havia posat a la venda a la sala. Després de la renúncia ahir de la regidora de Seguretat Ciutadana de Manlleu per presumptes irregularitats en l'anul·lació de multes posades per la policia local, el grup municipal del PSC considera que l'alcalde i la regidora d'Hisenda també han d'assumir responsabilitats polítiques. Els socialistes avançaven que l'equip de govern ha decidit portar el cas a la Fiscalia. La CUP, per la seva banda, ha anunciat que està recollint informació a partir de la qual demanarà també les responsabilitats pertinents. El PSC de Manlleu demana responsabilitats polítiques a l'alcalde Àlex Garrido i a la regidora d'Hisenda, Marta Alsina, respecte a les presumptes irregularitats en l'anul·lació de multes de la fins ara regidora de Seguretat Ciutadana, Carme Trilles, que també era la titular de Salut Pública, Consum i Gent Gran. La portaveu dels socialistes, Marta Moreta, assegura que Garrido i Alsina coneixien la situació des del mes de desembre. El cas va esclatar a la comissió informativa de dilluns, quan, segons el PSC, el regidor Antoni Poyato va demanar explicacions sobre un dels punts de l'informe d'intervenció corresponent a la liquidació del pressupost del 2018. Que si el PSC no hagués tret aquest tema, haguessin pres algun tipus d'actuació respecte a això. Nosaltres tenim el dubte de si ho haguessin fet, si ho haguessin explicat o no, o si això hagués passat desapercebut. Segons el PSC de Manlleu, la decisió de l'equip de govern de portar el cas a la Fiscalia, que se'ls va anunciar ahir que comparteixen, no eximeix el mateix govern de les presumptes irregularitats. Els regidors socialistes també han anunciat que demanaran informació sobre la gestió de Carme Trilles, regidora de Seguretat Ciutadana des de l'any 2011. Durant l'any 2018, i segons constaria l'informe d'intervenció, Trilles hauria retirat multes imposades per la policia local de Manlleu i sense cap instància d'al·legació, per valor de 5.500 euros. Concretament multes de tràfic, tema d'alcoholèmies, tema d'aparcament, tema d'excés de velocitat. La CUP de Manlleu anunciava ahir a través de Twitter que està recollint informació dels fets, en què també inclou possibles contractacions irregulars de personal i que en demanarà responsabilitats. El 9TV ha intentat posar-se en contacte amb Carme Trilles, de moment sense obtenir-ne resposta. Farem una junta local de seguretat. La coordinadora local de l'Assemblea Nacional Catalana a Berga impulsa una plataforma per iniciar el procés de primàries i crear una candidatura municipal independent a les eleccions locals del 26 de maig. L'objectiu és crear una llista que aplegui independentistes descontents amb els partits tradicionals. A través del moviment Primàries Catalunya, que reivindica llistes obertes escollides pel sistema de primàries, entitats com la coordinadora local de l'ANC i persones a títol individual han constituït a Berga una plataforma que pretén impulsar una llista independent per concórrer a les eleccions municipals del proper 26 de maig.
Es tractaria d'una candidatura formada per independentistes descontents amb l'actuació dels partits sobiranistes i que, entre altres objectius, tindria l'empoderament de la ciutadania, sumar el màxim nombre de consistoris independentistes, promoure la regeneració democràtica, implementar el mandat de l'1 d'octubre i obtenir llistes transversals. Segons fonts de la plataforma, a Berga ja hi hauria un centenar de persones inscrites a través del moviment Primàries Catalunya, que globalment pretén impulsar a tot el país un centenar de llistes independents. Com que els integrants i l'ordre de la llista d'aquesta candidatura es confeccionaran a partir de les votacions en llistes obertes, es desconeix a hores d'ara qui es perfila com a alcaldable. Tampoc han transcendit els possibles membres de la mateixa, per bé que alguns mitjans com Regió 7 apunten a que entre els impulsors de la plataforma hi hauria exregidors de Convergència Democràtica i també del PDeCAT. Des de la plataforma es demana a tothom qui estigui interessat a formar part del moviment o a presentar candidatura per entrar a la llista s'inscrigui a través del web primariescatalunya.cat. Manresa és una de les 5 ciutats catalanes al costat de Girona, Lleida, Tarragona i Tortosa, on Unió de Pagesos ha convocat tracturades demà. Amb la mobilització, el sindicat demana mesures a favor de la pagesia professional. La Unió de Pagesos ha convocat tracturades i mobilitzacions aquest 14 de març a tot el territori per demanar a l'Estat mesures urgents a favor de la pagesia professional, amb concentracions davant de les diferents delegacions estatals, a Manresa, però també a Girona, Lleida, Tarragona i Tortosa. Entre altres qüestions, el sindicat reclama a l'Estat espanyol una aplicació justa de la política agrària comuna, així com un repartiment just i equitatiu del valor afegit a la cadena alimentària, a la vegada que denuncia l'encariment dels costos de producció, factors que impedeixen que les rendes de la pagesia siguin equiparables a les de la resta de ciutadans. El sindicat reclamem una aplicació justa de la política agrària comuna, de la PAC. El sindicat calcula que les mesures que nosaltres demanarem suposaran uns 300 milions d'euros anuals que quedarien aquí al territori català pels pagesos catalans. Aquestes mobilitzacions es duran a terme conjuntament amb altres a tot l'Estat convocades per la resta d'organitzacions pertanyents a la Unió d'Unions d'Agricultors i Ramaders. L'establiment com a agricultor actiu, les pràctiques agrícoles beneficioses per al clima i el medi ambient, la regulació específica de la venda a pèrdues, l'aplicació d'un IVA reduït i la reducció en la base imposable a les construccions agràries també formen part de les mesures que exigeix la Unió de Pagesos a l'Estat i els grups parlamentaris del Congrés dels Diputats i del Senat. La col·laboració entre la Unió de Botiguers i Comerciants de Manresa i l'Escola d'Art de la ciutat ha permès que els monòlits que els botiguers tenen situats a dos punts cèntrics de Manresa llueixin el disseny d'una de les alumnes de l'escola, Aina Girabal. Serveixen per promocionar les vendes de primavera. Els dos monòlits de Manresa més comerç que hi ha instal·lats al centre de la ciutat llueixen un disseny nou. La culminació d'un projecte que vam crear amb l'Escola d'Art de Manresa, en el qual entre l'Escola d'Art amb els seus alumnes creaven un disseny per als monòlits que tenim a la ciutat. Des de l'UBIC considerem que el talent del territori s'ha de posar en valor i quina millor manera que sigui a través d'aquests espais públics que tenim i que puguin reconèixer el talent que tenen els alumnes de l'Escola d'Art. Concretament, la il·lustració actual és obra d'Aina Girabal. Són dues il·lustracions diferents. La que ja hi ha ara és la de primavera i després lluiran la il·lustració de tardor. La imatge d'ara és fresca i amb molt de color. Doncs jo volia fer un disseny una miqueta fresc, vistós, que s'interpretés a simple vista, no gaire carregós, i modern, així amb un estil de moda, amb el cos més llarg, i així ha anat. A hores d'ara, la ciutat de Manresa té dos d'aquests monòlits instal·lats. La intenció és col·locar-ne dos més. Una festa que va néixer com una manera d'agrair la contribució dels ciutadans, ara fa més de 30 anys, quan va començar la recollida selectiva de vidre, s'ha convertit en tot un clàssic a la població vegenca del Pont de Vilomara. Diumenge es va celebrar els actes principals d'una nova edició de la cita, en què van resultar premiats novament alguns vilatans que s'estalviaran de pagar alguns tributs municipals aquest 2019. El Pont de Vilomara va viure amb molta intensitat, el passat diumenge a la tarda, un dels actes centrals de la singular festa del contribuent, l'arribada del recaptador.
Així, aquest passat diumenge, animats per la batucada Xangó, va tenir lloc la popular cercavila i el repartiment simbòlic de diners, algun d'ells premiats. Una singular festa que facilita que quatre famílies del municipi no hagin de pagar algun dels impostos municipals durant un any, gràcies a un sorteig entre tots els veïns. És la nostra festa, és la que diem sempre nosaltres, la nostra festa que ja fa 31 anys, que va començar quan la gent va començar a reciclar vidre, quan començàvem el reciclatge del vidre i la gent va col·laborar, va contribuir doncs, amb una molt bona recollida, llavors es va cobrar per aquella recollida i llavors d'alguna forma tenint en compte que no teníem segona festa local, a la festa major d'hivern que acostuma a tenir els pobles, es va posar aquesta festa de contribuent per d'alguna forma doncs, agrair als veïns tota la contribució. Abans era una sola família que quedava exempta de tots els tributs municipals. Des de fa uns anys s'ha socialitzat i ara són quatre les famílies que es beneficien d'alguna exempció. Concretament, de l'IBI, de l'aigua i el clavegueram, vehicles i escombraries i de gual i cementiri. Els principals carrers de Gironella es van omplir dissabte en la Rua de Carnaval, l'última d'aquesta temporada al Berguedà i una de les més concorregudes. La comparsa amb l'alcalde fent de papa va ser una de les triomfadores de la nit. L'aposta de Gironella celebrant el Carnaval una setmana després que Berga o Sallent té premi, com ho demostra el fet que des de fa 3 anys la Rua augmenta el nombre d'espectadors i colles participants cada any. Enguany han estat 15 les comparses inscrites a una rua que tenia més de 500 persones participants. Encapçalada pel personatge de la Perla, autèntica ànima del Carnestoltes de Gironella, la rua va desenvolupar-se enguany seguint una ruta diferent per les obres que s'estan fent al local de Blat. La plaça Pi i Margall va ser l'indret escollit per situar les grades on seguir l'evolució de les comparses, un muntatge que gaudeix de molt bona acollida entre el públic, especialment la gent gran, per poder seguir de manera reposada tota la rua. Gràcies a la no coincidència amb altres rues, es van poder veure a Gironella algunes comparses que van participar a Berga i fins de pobles del voltant. Una de les que més expectació, riures i comentaris va suscitar va ser justament la guanyadora del concurs de carrosses, el Papa Visita Gironella. Tenien l'alcalde vestit de Sant Pare la principal atracció. Muntat damunt d'un papamòbil, David Font es va encarregar de repartir benediccions i salutacions a tort i a dret. Un altre dels temes que va triomfar va ser la comparsa dedicada al nou sistema de recollida de residus porta a porta, però qui es va endur el premi a la millor disfressa va ser la comparsa Tanta Pluma. La rua també va comptar amb la participació de diferents grups d'animació i música, uns elements que han convertit definitivament aquesta celebració en tot un espectacle al que cada any fan cap centenars de persones. I a Torelló ha mort als 73 anys Joaquim Sala, conegut com a Candy, un dels impulsors del Carnaval de Terra Endins i rei Carnestoltes durant 20 anys. Pastisser de professió, Joaquim Sala va ser una de les ànimes del Carnaval torellonenc durant la primera època, el 1979, en el que va ser el naixement de la festa. Ell i Pere Balmes, inspirats en el Carnaval de Rio de Janeiro, es van animar a muntar una cercavila improvisada amb un carro guarnit amb l'orquestra Balaguer, junt amb una altra colla de companys, la majoria de l'equip de gresca del club. Sala, que va regentar la pastisseria Candy de Torelló amb Antoni Adonado fins l'any 2011, va posar-se en el paper de rei Carnestoltes entre 1987 i 2006. Va marcar estil amb vestits i barrets estrafolaris i molt elaborats. En l'edició del Carnaval de l'any passat, la del 2018, va formar part del jurat del concurs de carrosses. Vic i Barça van disputar ahir al vespre el partit endarrerit de la jornada del cap de setmana de l'Hockey Lliga a causa dels compromisos europeus dels blaugranes. El Barça es va imposar per 1-2. Matías Pascual va obrir el marcador per l'equip visitant, culminant una jugada que havia iniciat ell mateix des de darrere la porteria. El Vic, tot i el gol en contra, no es va arronsar i va buscar amb insistència la porteria del líder destacat de la Lliga, que acumula ja 13 punts de diferència amb el segon classificat, el Liceu. Jordi Galán va empatar el partit abans del descans i els biguetans van continuar sent ambiciosos a la represa. Tot i tenir oportunitats, qui va acabar tornant a marcar va ser altra vegada el Barça, amb una diana de Pablo Álvarez, que ja seria definitiva. L'1-2 va deixar l'esforç del Vic sense premi i l'equip osonenc haurà de continuar batallant en la lluita per mantenir la categoria.
I pel que fa a la jornada del cap de setmana a l'Hoquei Lliga Femenina, doble triomf dels equips osonencs en el que representava l'últim test abans que tots dos disputin la final a 4 de la Copa d'Europa que jugarà dissabte i diumenge a Manlleu. Precisament les manlleuenques van imposar-se amb rotunditat al Liceo, a qui van derrotar per 13-0, mentre que el Voltregà va guanyar 1-2 a la pista del Vila-sana. La proximitat del repte de jugar a la fase més decisiva de la Copa d'Europa i de fer-ho com a anfitriones no va descentrar les jugadores del Manlleu, que en el partit de Lliga contra el Liceo van anar per feina i no van donar cap mena d'opció al rival. A la mitja part ja dominaven el marcador per un inapel·lable 7-0, amb dianes de Raquel Bernades, Ona Castellví per partida doble, Nara López i tres més de seguides de Maria Díez. A la represa, les manlleuenques tampoc van afluixar, i 6 gols més ara novament de López, Castellví i Bernades, però també d'Anna Casarramona i Maria Pujades, van establir el 13-0 definitiu. El Voltregà, per la seva banda, visitava la pista del Vila-sana en el compromís previ a la final a 4 de la Copa d'Europa, per la qual també s'ha classificat. En el seu cas, les voltreganeses van haver de patir més per endur-se la victòria contra un rival directe a la classificació de l'Hoquei Lliga. El Vila-sana, de fet, va ser el primer equip de marcar i el conjunt blanc i blau va haver d'insistir per superar el plantejament defensiu de l'equip contrari. No va ser fins ben entrada la segona part que Adriana Gutiérrez va poder empatar i la remuntada la va consumar Motxa Barceló quan faltaven 6 minuts per acabar. Les voltreganeses van saber aguantar el resultat fins al final del temps reglamentari i obtenir així una victòria que també els permet d'afrontar amb bones sensacions les dues eliminatòries definitives de la màxima competició europea. Gerard Ferrés va ser homenatjat ahir a Manlleu, al municipi on viu. Un reconeixement pel seu segon lloc en buguis, el Dakar 2019, que el pilot va celebrar acompanyat d'amics i aficionats del motor. L'acte va finalitzar amb una demostració que Ferrés va voler fer amb l'alcalde, Àlex Garrido, al seient de copilot. Ferrés accedia amb buguis a la plaça Fra Bernadí, on l'esperaven desenes de persones. Ho feia acompanyat d'amics, figures del motor i aficionats que no van voler faltar la cita. Un homenatge que la ciutat de Manlleu retia al pilot 2 mesos després de guanyar la tercera etapa del Dakar, en el que va ser el seu debut a la categoria de buguis, que va finalitzar segon a la classificació. Una edició del rally que compartia amb el pilot gironí Dani Oliveres, que no va poder ser present a l'acte. També disculpeu el Dani Oliveres, el meu copilot, que no ha pogut venir, lògicament també li vaig dir i no ha pogut ser-hi, a tot l'equip, perquè al final res es fa sol a aquesta vida, al final es fa amb molta gent i gràcies a ells doncs, hem pogut fer una molt bona carrera, continuar allò de les motos, no? I tornar a estar al podi així carrer. Jo dic una cosa, les carreres podem fer primer, segon o tercer, però el que realment t'emportes és tot això, així que moltíssimes gràcies a tots per donar el temps vostre per estar aquí amb mi doncs, i amb tots els meus amics, així que moltíssimes gràcies. En representació de l'Ajuntament de Manlleu, l'alcalde Àlex Garrido lliurava a Ferrés una placa commemorativa amb una imatge original de la plaça Fra Bernadí. I per nosaltres és un orgull de Manlleu, que visquis aquí a la nostra ciutat i tenir aquest talent que tenim aquí a Manlleu a nivell esportiu i a nivell de motor, perquè el motor, tots sabeu, que és un element, una essència de la nostra ciutat. De fet, durant l'acte d'homenatge, qui va poder experimentar què se sent al lloc del copilot del bugui de Gerard Ferrés va ser l'alcalde de Manlleu. A banda de fer zeros a la sorra de la plaça, el pilot no va dubtar a pujar i baixar les escales de la plaça amb Garrido al seient de copilot. Amb el bugui ja aparcat, Ferrés va signar autògrafs i es va fer fotografies amb els aficionats que omplien la plaça. A través de la masia Narman. A la masia. A la masia no, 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 a la masia no, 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 a la masia no, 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 no. És un fragment de La infanticida, obra escrita per Víctor Català, que dissabte representava l'Espai Rossinyol de Manlleu. Amb el vers i el llenguatge ric del català de l'època, l'actriu Enriqueta Illamola va interpretar paper de la Nela, el personatge central del monòleg més transcendent de tots els que va escriure Caterina Albert. Des de la cel·la del manicomi, on la societat l'ha tancada per cometre un crim, la protagonista fa palesa la innocència de la dona i la denúncia de l'autora cap a una societat patriarcal i profundament masclista. Un homenatge a la dona que arribava l'endemà de la commemoració del 8 de març. Irene Gutiérrez va encarregar-se de la direcció de l'obra. Ens hem entès molt ràpid, totes dues, la veritat. A més, som dues capricorns. Jo sóc del 16 de gener, ella del 17, i el text és del 18 de gener, vull dir, més coincidència és impossible. I a més, ella és de parlar molt, de poder trobar el per què parla així la Nela, la protagonista, de quina emoció sent, de com se sent. Vull dir, hem estat xerrant molt,
Vull dir, jo li feia propostes i ella les acceptava molt ràpidament. Vai, fem-ho així i això, i també ha proposat molt, vull dir que molt bé, ens hem entès molt bé. Els usuaris de la Fundació Can Codina de Tona van ser els protagonistes del Teatre de la Vida, una obra que diumenge es va representar a la Sala La Canal. El públic que omplia l'espai va contagiar-se de les emocions que transmetien els actors i les actrius, la majoria de més de 80 anys. Una trentena llarga de persones pujaven a l'escenari de la Canal de Tona per fer teatre, la majoria per primera vegada. El contingut de l'obra no partia de textos establerts, sinó d'experiències personals que van anar sortint als tallers de memòria de la residència. Iria Roig i Montse Vilà, dues dones de teatre acostumades a treballar amb tota mena de col·lectius, van ser les encarregades de fer la proposta a la direcció de la Fundació Can Codina. Primer havia de ser una mostra d'uns tallers de teatre que van ser en un espectacle on ha col·laborat molta gent, ha estat molt intergeneracional, també han col·laborat familiars. Ens hem encarregat de fer les sessions de teatre, d'anar-los treballant, d'anar-los fent jugar, de fer-los riure. Un dels objectius del projecte era el de trencar estereotips, una oportunitat per parlar de capacitats i no de limitacions que l'edat imposa. És un nou repte, és una millora de l'autoestima, és una... Soc capaç de sortir a dalt d'un escenari quan mai m'ho havia plantejat. La gent gran, doncs, té la seva edat, té la seva experiència i que es pot, doncs, treure tota aquesta potencialitat que tenen perquè han viscut tota una vida. Pepeta Pla té 89 anys. Anteriorment havia fet teatre i no va dubtar a repetir en assabentar-se de la proposta. I una meva amiga em diu, per què no vens? I que on? Diu, coi, diu, fem comèdia. Diu, que no sabia res, però m'ha anat molt bé, molt. He disfrutat molt, m'ho passo molt bé. Vist l'èxit, no es descarta traslladar l'experiència a altres residències de gent gran de la comarca. El Teatre Cursal de Manresa va omplir-se ahir en l'única actuació al Bages del grup argentí Les Luthiers. La banda, amb 51 anys d'història, compta amb un nodrit grup de fans incondicionals que van exaurir les entrades, malgrat que era l'espectacle més car que mai ha passat pel Teatre Manresà. Les Luthiers van omplir i convèncer el Cursal de Manresa. El grup argentí, que no va autoritzar que s'enregistressin imatges de l'espectacle, va marxar del Teatre Manresà amb el públic dempeus després de dues hores de Viejos Hazme Reires. Malgrat que el grup va viatjar a Catalunya sense Marcos Moonstock, malgrat que era l'espectacle amb el caché més alt que s'ha vist el Cursal en els seus 12 anys d'història moderna, el que volia dir entrades força cares, els argentins van penjar el cartell d'entrades exaurides. El concert està exaurit, hem exaurit les localitats i era un repte perquè clar, són entrades a 80 euros, són les entrades més cares que mai havíem posat i el catxet també més car, però creiem que amb un grup com Les Luthiers valia molt la pena i ha funcionat. Segueixen sent un grup de culte, sobretot per a gent per sobre de la quarantena d'anys i, evidentment, per als argentins, país d'origen de la banda, que ahir també eren en bon nombre al Teatre Cursal. Imagínate de orgulloso que el primer dia que la pusieron a la venta las entradas ya las tenía. Y es, bueno, yo te cuento que hace mucho tiempo que nosotros como Asociación Argentina lo queríamos traer, hace 10 años, pero claro, en aquel entonces para nosotros era impensable por el dineral que salía. Les Luthiers van oferir un espectacle de gairebé dues hores de durada que havia omplert quatre funcions a Barcelona i que passarà aquesta setmana per Sant Cugat i Granollers abans de retornar a Buenos Aires. 125 vehicles militars d'època van participar aquest cap de setmana a la trobada a la colònia Guixeró, a Casserres. Amb participants vinguts d'arreu de Catalunya, França, Espanya, el País Basc i les Illes, la reunió va ser un èxit en la varietat i raresa dels vehicles, així com per les rutes que es van poder organitzar pel Berguedà. La convocatòria arribava aquest 2019 al quart de segle d'història. L'activitat va començar ja dissabte amb diverses excursions programades. Diumenge, l'antic camp de futbol de la colònia del Guixeró va acollir novament tots els participants en la jornada amb més presència de públic, unes 300 persones. I així arribem avui al final. Els esperem de nou demà. Gràcies per la confiança. Que acabin de passar una bona tarda. Arribat al sistema frontal i ha mantingut el cel ben cobert, com per exemple podem comprovar a Torroella de Montgrí, també a Manlleu i també a la ciutat de Barcelona.
Tal com dèiem, ha arribat al front, ha mantingut el cel ben cobert i també s'han produït algunes precipitacions. 6 litres per metre quadrat a Girona, 2 litres i mig per metre quadrat a la ciutat de Barcelona. Aquí, fins i tot, amb algun gra de calamarsa, podem comprovar com la nubositat a primeres hores del dia era força compacta pràcticament a tot Catalunya. A hores d'ara afecta, sobretot, a punts del sector central del litoral i del prelitoral. Esperem una tarda on la meitat sud del territori dominarà l'ambient assolellat al sector central del litoral i el prelitoral, l'ambient es mantindrà força tapat, fins i tot amb el risc d'algunes precipitacions que en principi serien poc importants. També hi haurà el creixement de nuvolades a l'interior del quadrant nord-est i també a punts del prepirineu. La cota de neu voltaria als 1.600 metres, baixant cap als 1.300. Al vessant nord del Pirineu hi hauria nevades intermitents, aquí amb una cota que voltaria als 1.000 metres aproximadament. Atenció amb el vent, que les Terres de l'Ebre bufarà amb forta intensitat i també als cims del Pirineu, un dia en què la temperatura màxima avui serà més baixa que l'enregistrada ahir. Podem veure l'avís de situació meteorològica de perill alertant de la possibilitat de vent fort a les Terres de l'Ebre, també a punts del Pirineu i també alertant de que alguna de les onades, sobretot de l'Alt Empordà, Baix Empordà, podria superar els 2,5 metres d'altura. De cara a demà, la situació tindrà tendència a millorar. Durant el matí hi haurà força nuvolositat, sobretot a la meitat nord del territori, també al prelitoral sud. Es mantindria alguna nevada al vessant nord fins a migdia. El vent tindria tendència a mainar. La temperatura mínima demà més baixa per deixar pas a una tarda plenament assolellada amb valors de temperatura màxima que no experimentarien gaires canvis. I mantenim encara l'avís de situació meteorològica de perill per vent durant les primeres hores del dia, tot i que a partir de migdia i durant la tarda tindria tendència a mainar de manera força clara. I de cara als propers dies, ja ho veuen, divendres, dissabte i diumenge, domini del sol amb un augment de la temperatura. I això és tot de moment des del Servei Meteorològic de Catalunya.